Amb aquesta taula comptem amb dues expertes d'aquestes qüestions. La primera és la senyora Gemma Voltas, ella és CEO i fundadora d'Alma Blue Advisors. Ella és assessora financera, té una experiència de més de 30 anys en mercats, pionera en fomentar tot aquest coneixement del lideratge financer a les dones a Catalunya. Com sabeu, aquest sector financer és un sector molt tancat, és un sector molt masculinitzat. Només un 22% de dones d'aquest sector fa tasques d'assessorament financer. I el target, i ella ens ho pot explicar millor, però el target de client majoritari i habitual amb el qual ha de treballar és un home de més de 55 anys, un empresari, un alt directiu, un rendista, amb elevats ingressos i capitals. Doncs bé, aquesta ponència seva, molt interessant, que titulem d'estalviadora inversora, fa èmfasi justament en aquesta importància que ens aporta la tecnologia, aquesta eina tan important que ens ha democratitzat aquest sector financer i que fa possible que altres tipologies de clients, com les dones, com els joves, s'interessin per començar a iniciar-se en les inversions. I no m'enrotllo més perquè el millor serà que vingui aquí la Gemma Voltas, Gemma, i ens facis i ens obris coneixement respecte a aquest àmbit. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Bon dia a totes. Jo vinc aquí a portar bones notícies, molt bones notícies. I com ha dit la Cristina, el meu terreny és ajudar a tothom que vulgui a fer treballar els seus estalvis, però estic especialitzada amb les dones, amb dones empresàries, directives, dones que tenen potencial econòmic i que el tenen aparcat. Per això avui parlarem en 10 minutets de la importància de passar de ser estalviadora a ser inversora. És un canvi molt important. Us poso una primera slide que estic segura que tothom coneix sobradament, que són les dues escultures icòniques de la ciutat de Nova York, però també del meu món, del món de les inversions. Tothom les coneixem, però potser no coneixem l'origen i l'explicaré molt breument perquè ens donarà fil conductor per tota aquesta exposició que us vull fer. El bou de Wall Street es va crear, el va fer un escultor americà d'origen italià i el va plantar davant de la borsa de Nova York a Wall Street el 15 de desembre de forma il·legal del 1989 com un símbol, un regal, un present als mercats financers i a la ciutat de Nova York per donar-li a entendre, després d'un crac important que vam tenir l'any 87, la importància que tenen la fortalesa, el poder, la indomabilitat dels mercats i la prosperitat. D'alguna manera, aquest bou tan gran de 3 tones simbolitza tota l'auge dels mercats financers, de la borsa més important del món, de la borsa del Nova York, de totes les empreses, perquè no ens oblidem que el món es mou gràcies a les empreses i a tot el que es belluga i també les nostres inversions, i això era un símbol inequívoc de que no podem defallir, de que els mercats sempre funcionen. Al cap de 30 anys, el dia 8 de març de 2017, apareix davant del bou de Wall Street aquesta nena, la nena sense por. És una escultura que es va encarregar amb una escultora noruega i li van demanar que fes una nena de faccions suaus de 1,30 m, amb les mans a la cintura, encoratjada, poderosa i valenta, no desafiant, no bel·ligerant. Amb això, què volien? Doncs va ser un encàrrec d'una societat gestora d'actius financers que està convençuda, i encara avui té fons que participen en això, de que les dones liderant en llocs de responsabilitats a les empreses fan canviar la sinergia i el camí d'aquestes empreses. I per nosaltres s'ha convertit en l'empoderament femení en el món de les inversions. De fet, l'any 2018 ja la van traslladar i l'han posat davant tot just de la borsa de Nova York a Wall Street, el millor lloc que podria estar una dona. D'acord? Doncs a partir d'aquí agafo el fil d'aquesta noieta sense por i m'agradaria que avui totes nosaltres fóssim aquestes noies sense pors, valentes, encoratjades i amb ganes de canviar, les que no ho han fet, d'estalviadores a inversores.
amb un percentatge molt elevat, majoritàriament la dona és estalviadora. Ens agrada guardar per lo que pugui ser. Però aquests estalvis per si mateixos no tenen cap creixement, no tenen cap rentabilitat. Per tant, si tenim en compte l'efecte de la devastadora inflació que tothom coneixem, cada any som més pobres. Encara que guardem, som més pobres. Això no els hi passa normalment als homes. Els homes no tenen aquest esperit d'estalvi, sinó un esperit d'inversió. Vull prosperar, vull anar més enllà. I això ens fa la diferència. Sí que és cert que en els darrers anys, des de fa 10-12 anys, ja comencem a trobar-nos dones que s'estan prenent consciència de que aquests estalvis que tenen estan perdent poder adquisitiu i que és molt necessari, molt important, invertir-los. Hi ha 1000 formes d'inversió. Invertir en la teva pròpia empresa, invertir en el teu patrimoni personal, fer-lo créixer de forma passiva, és a dir, jo estic treballant amb la meva empresa, però jo dic el meu mòbil perquè és on tinc les meves inversions, creixen cada 30 segons. Això és important perquè ja que hem trencat tants sostres de vidre, hem de trencar també aquest. D'acord? Això és fàcil. És fàcil sempre i quan prenguem la decisió, posem fil a l'agulla i tirem endavant. Què passa a Espanya? Números reals. 40% dels estalvis de les espanyoles estan en dipòsits a termini que avui donen per sota del 3%. No cobrim de cap de les maneres la inflació 2021, 22, 23, 24. El 15% dels estalvis de les espanyoles els tenim en fons d'inversió. Olé! El 70% d'aquests fons són de renda fixa. Aquest any, menys de l'1%. Molts d'ells negatius. Perdem diners. No la inflació, és que la inversió està perdent diners. Per què? Perquè quan anem soles a buscar una inversió, com que som prudents, som de mena conservadora, volem diners, volem inversions que no perdin i sense risc, sense un mínim de risc, no hi ha rentabilitat, no hi ha avanç, no hi ha progrés. De fet, cadascú de nosaltres, si mirem si som autònomes, emprenedores, empresàries, hem arriscat i molt més que posar 10.000, 15.000 o 100.000 euros en una inversió. També és cert que és molt important que anem acompanyades de professionals que ens entenguin, que ens comprenguin, que coneguin les nostres necessitats i que ens ajudin a prendre decisions i que facin amb nosaltres seguiment d'aquestes inversions. En el meu cas personal, us puc dir que el haver passat fa quasi 37 anys d'estalviadora inversora m'ha canviat la vida, però en el 97% de les meves clientes dones, al fer aquest pas els ha convertit en dones amb més capacitat d'estalvi, dones en què el seu capital final a mig i llarg termini ha crescut de manera exponencial. De vegades em diuen, Gemma, és que no m'ho podia imaginar, és que estic flipant. Estic vivint de rendes amb 55, 57, 58 anys. He pogut deixar de treballar o he pogut traspassar la meva empresa a les meves generacions que venen. Després són dones que han millorat la seva qualitat de vida i a més són dones que han guanyat amb confiança i amb autoestima. I això ha donat una capacitat il·limitada per prendre decisions tant a nivell personal com professional. I jo en soc un exemple. Jo he treballat tota la vida com a directiva de banca, d'una banca catalana molt coneguda, vaig decidir marxar per una qüestió de valors, vaig començar a treballar per compte pròpia com a agent financer i fa escassament 7 mesos he fet un salt professional inimaginable si no tingués la seguretat, la tranquil·litat del que tinc darrere després d'aquests 37 anys de treball d'estalviadora a inversora. Per una altra banda, us preguntareu, molt bé, Gemma, doncs començo. Cadascú tenim un nivell patrimonial diferent. Com ho faig? Doncs mireu, la tecnologia ha vingut a ajudar-nos. Des de fa molts anys, els professionals de les finances treballem en tecnologia. Veureu les pel·lícules, les pantalles que tenen els brokers, però ara també ha vingut per ajudar-vos a vosaltres. La gent jove, les dones, la gent amb patrimonis petits, a través de les fintechs, robot-advisors, neobancs, han començat a entrar en aquest món tan tancat i tan elitista i comencen a interessar-se. I estan bé, va bé, són eines que el que ens permeten és fer operacions, inversions de risc controlat, molt transparent i low cost. I per començar, realment han vingut per ajudar-nos i per acompanyar-nos. Sí que és cert que en cas que vulgueu fer aquest canvi de mentalitat, serà molt interessant que busqueu sempre l'acompanyament, perquè soles és complicat o sols és complicat, donat que els mercats financers, les inversions que podem trobar són molt complexes. Aleshores sempre hem d'anar molt bé acompanyats. I en aquest cas, el camí
més em surt de dir-vos de tot cor i que agraeixo moltíssim al Women Evolution que ens hagi donat aquesta oportunitat, és que si avui, després d'aquests minutets de ponència, alguna de vosaltres que no era inversora dona el pas de pensar que sí que ho vol ser, aquesta ponència ha estat tot un èxit. Moltíssimes gràcies a totes vosaltres. Molt bé, gràcies. Gràcies, Gemma, per la teva ponència. I ara a continuació és el torn del senyor Frank Carreras. Ell és cofundador de mamisdigitales.org. És una comunitat online de mares professionals i és, ja el veig allà el Frank, pots anar baixant, Frank, més gran del món amb més de 5.000 integrants de 29 països, escollit pel diari Expansión com un dels 50 principals experts en transformació digital d'Espanya, ensenya màrqueting digital a ESADE, molt bon dia. Hola, Cristina. I és mentor en el programa Launchpad de Google. I bé, doncs ens parlaràs de com potenciar aquest empoderament femení a través del màrqueting digital i també ens exposaràs aquest cas d'èxit de mamisdigitales.org. Doncs amb el Frank us deixo, moltíssimes gràcies. Tens uns 10 minuts, Frank. Gràcies, Cristina. Intentaré fer menys de 10 minuts perquè anem una mica endarrerits, però no garantitzo res. No, aquesta xerrada no l'he assajat gaire. Bé, jo volia explicar-vos, podria estar parlant ara de tecnologia que ens ajuda tant a homes com a dones, com la intel·ligència artificial, les xarxes, el màrqueting, però he pensat fer una mica diferent. Us explicaré el tema de conversa que més m'ocupa ara quan parlo amb empresaris i empresàries que estan utilitzant la tecnologia per fer créixer els seus negocis, que en el fons és el títol d'aquesta ponència. Jo ara fa quasi 8 anys vaig començar un negoci amb una sòcia, amb una professional que havia treballat per mi durant un temps, vam tenir una idea i ens vam ajuntar i vam començar el negoci i com es comença tots els negocis, des de casa. Al principi no tens pressupost, no tens res i sempre he pensat que teníem 3 principis molt importants per nosaltres. Primer, minimitzar costos. Evidentment, quan comencem de zero i és el nostre negoci, volem que no costi molt. Maximitzar l'ús de la tecnologia perquè ens considerem part d'una generació que té aquesta oportunitat de viure aquesta revolució digital d'una manera que ens beneficia també. I tercer, a la meva edat ja, propòsit. Jo he treballat molts anys per altres motius, però al final arriba un punt que dius vull treballar en alguna cosa que deixi alguna cosa útil, que sigui bo per la gent, que porti més enllà de generar diners. I en el nostre cas, el nostre propòsit era una cosa molt senzilla i molt rellevant aquí, la conciliació. És a dir, el poder combinar la nostra vida familiar amb la nostra vida professional. Els dos teníem fills petits i volíem poder fer les dues coses. I vam pensar que aquesta podia ser un bon propòsit. Doncs bé, vam començar 2 persones a casa. Això és una fotografia de fa un mes a Madrid, tot l'equip que tenim ara. Som unes 35 persones, que ja no és un equip de 2 persones treballant des de casa, però vull que veieu com ens hem anat evolucionant com a equip, perquè me n'he adonat que amb aquests 3 principis estem fent les coses d'una manera diferent del que jo estava acostumat quan treballava en una multinacional, o jo sé que aquí sou moltes directores generals, o empresàries, o professionals amb grans empreses, i m'he adonat que hi ha algunes coses que les estem fent diferent, i vull compartir-les amb vosaltres i animar-vos a que feu el mateix. Ara ajudem amb més de quasi 6.000 mares en tot el món, com hem dit abans, a nivell internacional també, i tot això ho fem amb aquest equip que heu vist aquí. Però, esclar, quan penso en com ens organitzem i com treballem, penso, estem fent les coses una mica diferent. I ara, perdoneu-me, això ho faig, evidentment, per les meves 2 filles, ja són una mica més grans que ara també, però jo em plantejo com serà el seu món quan elles acabin, que estudiïn quan estudiïn i es posin a treballar. I dic, serà molt diferent del que jo vaig tenir quan vaig acabar la carrera, estem d'acord amb això, no? Llavors, aquestes converses sempre van sobre això, com serà el món d'elles. I he arribat a la conclusió, i això, si us plau, no ho busqueu a Google perquè no ho trobareu, perquè això m'ho acabo d'inventar, que és, crec que al futur les empreses seran empreses diasne. I em direu, què vol dir això de diasne que t'has inventat? Doncs empreses que tenen 3 característiques molt particulars que jo crec que són tendència. Algunes direu, ja ho sabem, Frank, gràcies. I algunes em direu, no estic d'acord. Després ho debatim, si voleu, que tenim un descans. Com són aquestes empreses? Què vull dir amb això? Doncs m'estic adonant que el futur va cap a empreses distribuïdes, no us preocupeu que ara us ho explico, asíncrones i no exclusives. És a dir, empreses que treballen d'aquestes 3 maneres. Us sonen aquests termes o no? Algun una mica sí, algun no tant, oi? Anem per parts.
Empreses que treballen en format remot ja sabeu a què ens referim, no? Això ho hem hagut de fer tots. Ara fa molts anys, no sé si us en recordeu, alguns sou molt joves, van tenir una pandèmia allà als anys 20, us en recordeu d'allò? Jo quasi no me'n recordo. Que va obligar moltes empreses a treballar en remot. Què vol dir treballar en remot? Pues que no puc anar a l'oficina i treballo des de casa, no? Bé, però a l'hora que va passar això, va sorgir una tendència, a la que nosaltres ja hi participàvem, perquè vam començar, com he dit abans, doncs des de casa, que no és exactament remot, que és el que podríem dir distribuït. Quina és la diferència entre remot i distribuït? Remot vol dir, en lloc d'anar a l'oficina, treballo des de casa. Distribuït vol dir que ja m'és igual on estigui l'oficina. Cadascú treballa des d'on sigui. I us explico la principal diferència quan es tracta, per exemple, de contractar. Tu quan contractes algú en una empresa que treballa de forma distribuïda, contractes a la millor persona per la posició que necessites. Quan tens que obligar les persones a anar a una oficina, contractes entre la gent que tens a prop, la que més s'apropa al que tu estàs buscant. Tens una limitació molt important, no? Jo em vaig adonar que jo ja ho estava fent així i me'n vaig adonar perquè una persona que tenia una empresa d'aquestes que van anar tots a treballar a casa i que de fet ara tots estan a l'oficina un altre cop, em va trucar i em va dir, Frank, tinc un problema. Dic, què passa? Diu, estic contractant a una persona nova, ara que estem tots en remot, i viu a Madrid. Ell està a la Sant Pere de Ribes, un poble així. Dic, bueno, i què? I em diu, com ho farem quan hem de tornar a l'oficina? Dic, no ho sé. Dic, treballeu remot contínuament, que no passa res, no? Doncs bé, nosaltres, aquest equip que heu vist abans, som un equip de 35 persones completament distribuït. És més, em fa vergonya dir-ho, però és veritat, aquí n'hi ha algunes, per cert, que jo no sé on viuen. O sigui, ens trobem sovint, però jo no sé si és Albacete o Alicante. Jo sé que més o menys empieza por A i quan m'expliques, pues, si he estat t'ho dic i si no, no. I em dirà, home, que poc us coneixeu. No, ens coneixem i treballem junts, però m'és igual on estiguin, perquè agafem a la millor persona, sigui d'on sigui, no? Per tant, jo crec que anem a un futur en el que això serà el més habitual possible. Amb un propòsit com el de la conciliació és molt important, perquè, escolta, jo vull viure on jo vulgui, on tingui el millor col·legi pels meus fills, on pugui tenir el millor clima, o on jo vulgui, no? I crec que les meves filles treballaran d'aquesta manera. Per tant, crec que al futur tindrem més empreses distribuïdes del que són ara, no només remotes. Però després està el següent, asíncrones. Aquí teniu una gràfica que es va posar molt de moda al voltant de la pandèmia també, que mostra els diferents nivells de treball en remot. No? El primer és no fem res i ja ens ho trobarem. No? El següent és intentem recrear l'oficina des de casa, que això ja sabeu que és un desastre. Estem al Zoom tot el dia, ens fa mal al cap, intentem fer les reunions mateixes però online. No? N'hi ha algunes que ja comencen a adaptar, que adoptar noves tecnologies, però prop del nirvana, que això no ho coneix ningú, també us vaig a dir, està la comunicació asíncrona. Asíncrona què vol dir? Menys reunions, menys trucades i fins i tot us diria menys WhatsApp. Que al WhatsApp sempre esperes la resposta immediata. Amb què substituïm aquestes coses? Doncs amb els mateixos formats, amb comunicació que no requereix que estiguem connectats alhora. Passem de la missatgeria, o sigui, el text, no, diguéssim, el passem a l'email, que l'email ja és un sistema molt antic, o amb sistemes de missatgeria una mica més sofisticats, com Slack, per exemple, que fem servir moltes empreses, on ens escrivim per text asíncrona. Això és fàcil d'entendre, no? Però, ojo, que quan comences a fer això, te n'adones que també pots fer comunicació asíncrona amb àudio. Aquells missatges d'àudio que a vegades odieu perquè se'ls fan llarguíssims quan us els envien per WhatsApp, és una manera molt eficient de comunicar certes coses que no pots explicar per escrit. Si ho fas bé, és molt útil. I aquí ve la més interessant. Menys Zoom, estar tots connectats alhora, i més Loom. Loom vol dir gravats en vídeo que tu el veus quan vulguis. Direu, això és una mica raro, Frank. I a molta gent li fa vergonya gravar-se per primera vegada. I n'hi ha alguna de les que ha tingut que fer el canvi i ara ho fa cada dia, no? I si voleu després els hi podeu preguntar. Què vol dir això? Us posaré un exemple com jo ho vaig descobrir, que ja ho estava fent de forma natural, però que això tenia sentit. No? Un client meu em va dir, hem tingut una cosa amb l'agència molt rara. Dic, què ha passat amb l'agència? Diu, amb l'agència ens veiem un cop al mes i ens intercanviem dades i decidim què farem diferent el mes que ve i no hi havia manera, tu intentant trobar la manera de fer un Zoom, estem parlant encara virtual, i no hi havia manera, el calendari no coincidia. No? I l'agència ens va dir, sabeu què? En lloc de fer una reunió de 2 hores que us presentem els resultats i després els debatim, ens gravarem explicant els resultats en 10 minuts, us enviarem la gravació, us el mireu quan vulgueu i després fem una reunió síncrona, un Zoom, però que no caldrà que sigui de 2 hores, potser en 20 minuts, ho matem. I va funcionar. Aquella gravació cadascú la va veure quan va voler, la reunió va ser molt més curta i, evidentment, tot va passar en molt menys temps del que hagués costat juntar a tothom de forma síncrona. No? Doncs, de nou, jo crec que les organitzacions cada cop més
trobaran el valor amb aquest tipus de comunicació asíncrona. I de nou, si el que busquem és conciliació, això és ideal. Al nostre equip ens reunim literalment 2 hores a la setmana. Jo no tinc més reunions agendades amb el meu equip en tota la setmana. Que en faig més? Sí, alguna també la faig, perquè hi ha moments que hi ha coses que s'han d'explicar així, no? Però programades 2 hores a la setmana. I a la setmana, ahir vam fer l'avaluació amb tots els membres del comitè de direcció, que és el que jo tinc, i ja n'hi havia una que es queixava d'aquella reunió, encara parlàvem de coses que es podrien treballar fora d'aquella reunió. Vull dir que hem arribat a un punt de productivitat molt alt, no? I això és molt beneficiós per a aquelles organitzacions que vulguin fer el mateix. I l'última, i jo sé que em queda una mica de temps, no sé com vaig de temps, justet, vale. L'última, aquesta és la més polèmica, i aquesta, si no esteu d'acord, ho entenc, Però m'he adonat una cosa molt curiosa també. Nosaltres, de forma natural, com que estem formant a mares perquè treballin de forma independent, doncs acabem contractant a molta gent per les quals no som l'únic empleador. Estem parlant de la no exclusivitat. I ens hem adonat de l'avantatge d'això. Perquè quan tu treballes amb algú que no només treballa per tu, si no t'entens és molt fàcil. No estàs acomiadant una persona i enviant-la. Estàs dient, no, ja no ens entenem, vull dir, anem a provar amb una altra persona diferent i aquella persona que potser ets un de 3 clients que té o 4, doncs el dia següent ja està amb un altre client i tots feliços, no? Per tant, això també és molt bo. A l'hora de contractar també és més fàcil, agafes a persones que tinguin la disponibilitat exacta que tu necessites amb les tasques que tu necessites per la durada que tu necessites. I el nostre equip de 35, la gran majoria treballa amb aquest format, no? Això té un altre costat de la moneda també, Has de ser capaç de treure aquelles persones i motivar-les perquè treballin per tu, perquè no tenen cap obligació. No hi ha retenció de talent, això que diuen els de recursos humans. Retenció de talent em sembla horrible. Què vols dir? Lligar-lo a la cadira perquè no se'n vagi? No, has de fer atracció de talent. I ho hem viscut també, quan no cuides a les persones o quan no estàs realment donant-li el que necessita, marxa. Hi ha una rotació més alta. Ja us ho dic, entenc que no serveixi per tothom i que hi ha posicions que no es poden fer així, i també ho hem après, no? Però jo quan penso en les meves filles, penso que vull que quan abans millor treballin d'aquesta manera. Igual que a les mares que formem nosaltres els diem tingueu la llibertat de treballar amb qui vulgueu, de despedir o acomiadar un client o de treballar el temps que vulgueu amb qui vulgueu. No? I jo crec que el talent en el futur exigirà això com ara exigeix remot. En el món Silicon Valley, si voleu contractar un programador, no li podeu demanar que vingui a una oficina, no vindrà ningú. Els millors exigiran aquell treball a distància. No? Doncs jo crec que en el futur també els millors exigiran o exigirem no exclusivitat. A la meva sòcia, que l'heu vist aquí treballant amb mi, no la vaig poder contractar com vaig voler. Quan jo tenia l'agència i la vaig voler contractar, em va dir jo no treballo al 100% per ningú. Jo li vaig dir, bueno, això depèn del que et pagui, no? I em va dir no, perquè jo treballo per mi i vull escollir amb qui treballo i com combino, diguéssim, la meva dedicació. No? Per tant, jo crec que en el futur anem amb empreses que treballaran de forma distribuïda, que ho faran cada cop més de forma asíncrona i probablement en personal cada cop més no exclusiu. Si creieu en això i teniu poder de canviar això, de començar les vostres organitzacions a experimentar amb aquestes tendències, feu-ho sense por i feu-ho també sabent que esteu contribuint a la conciliació de les persones que treballin per vosaltres, tant si són mares, com pares, com joves, que volen tenir una mica més de temps perquè ells estiguin fent. Nosaltres hem creat des de fa un mes, acabem d'estrenar la Fundació Comes Montiel per fer exactament això, per facilitar la contractació flexible, en específic de mares, amb feines que els hi permetin conciliar molt més. Si teniu interès en lloc de contractar una secretària, contractar un assistent virtual, doncs veniu a comesmontiel.org i us la trobarem. El mateix amb un community manager, o el mateix amb un media buyer, un project manager, o qualsevol dels càrrecs que nosaltres podem suplir per vosaltres. Això és tot. Moltes gràcies.